Vet aquí una vegada, les mestres i els mestres del Mitja Costa van estar pensant i pensant com podien celebrar la Diada de Sant Jordi en confinament. Volien compartir aquest dia tan especial amb els seus estimats i les seves estimades alumnes. Per aquesta raó, van decidir explicar el conte De què fa gust la lluna. Una petita història de desitjos que, a primer cop d'ull, semblaven impossibles, però que es van fer realitat gràcies a la cooperació d'uns animalets que junts, treballant en equip, van aconseguir allò que volien. Tots els nostres alumnes ens estan penjant les seves produccions que estan fent de dracs, de roses, de capses de contes. Els iaios, els tiets, els mateixos alumnes, els papes i les mames ens estan penjant històries explicades, contes explicats, contes dramatitzats. Els mestres hem preparat una sorpresa per tots els nostres alumnes i els explicarem un conte. A la fi, intenta que aquesta diada sigui una diada diferent, però no menys important i que no se'ns passi sense gaudir i sense compartir tot allò que fem i que produïm. La veritat que en aquests moments s'ha de reconèixer tot el recolzament i tota la tasca que estan fent tant els mestres com les famílies perquè els infants puguin viure en normalitat tot això que ens està passant. Que, sens dubte, ens farà més grans i més forts. La princesa va anar fins la cova plorant i cridant. Ai, pare Déu, socors, que algú m'ajudi! No vull anar, socors! Per sort, per allà, li passava un cavaller Sant Jordi, que Sant Jordi es deia. Aquí sóc jo! Que al sentir els crits d'auxili de la princesa va anar corrents a ajudar-la. Què passa aquí? Tu, drac dolent, vine aquí a lluitar! El drac i Sant Jordi van començar a lluitar fins que al final el cavaller, amb un cop de llança, va ferir el drac, que va caure a terra. De la sang de l'animal va sortir una rosa vermella, que Sant Jordi hi va agafar i regalar a la princesa.